Estaria bé. Estaria bé. La colza? 500 ja estaria molt bé. Bé, els pagesos en general aquests anys han tingut una problemàtica molt elevada d'afectació de pugó a les colzes, especialment per l'estrès de sequera que tenien aquests anys, i fa 3 anys vam començar a fer prova, vam estar tractant amb fitosanitaris, amb insecticida. L'any passat vam haver de fer fa 2 anys vam haver de fer el mateix i vam començar a fer proves deixant anar larves en colònies de pugó per veure quin resultat tenien. Vam veure que allà on les alliberàvem, sí, que es menjava el pugó. I l'any passat, a la meva explotació, vam fer el 100%, ho vam fer en lluita amb alliberació de sírfids per lluitar contra el pugó. Vam veure que les colzes que estaven en un estat vegetatiu bastant bé, el resultat va ser molt bo l'any passat. I aquest any hem tornat a repetir, tot i que la incidència del pugó de moment és més baixa. Des de l'ADB Conreus Herbacis Sostenibles, que s'impulsa des de la Unió de Pagesos, hem volgut fer una lluita alternativa contra el pugó, ja que els insecticides que hi ha al mercat l'eficàcia és bastant baixa, i hem cregut que seria una altra eina per combatre aquesta incidència i aquesta problemàtica en colza. Sí que influencien diversos factors. Venim de 3 anys enrere que la incidència de pugó ha sigut molt més forta per les condicions climatològiques i aquest any s'està donant unes condicions completament diferents. Amb tot i això, si no hi ha una pressió molt forta, creiem que és una bona eina. Llavors hem volgut ajuntar volum d'hectàrees de colza per tema de costos també, i s'han adherit uns 18 agricultors, que això són un total de més o menys de 250 hectàrees de colza. Sí, bé, al final el que aconseguim la lluita així amb sírfids és abaratir una mica els costos de producció, perquè et surt més econòmic alliberar sírfids que fer tots tractaments insecticides, i d'altra banda estem aconseguint fer una producció més sostenible. Lògicament fem servir menys fitosanitaris i conservem menys la fauna auxiliar i autòctona que hi ha, a part de la que alliberem nosaltres. El mode d'aplicació d'aquest producte, per dir-ho d'alguna manera, són unes caixetes, no són molt grans, són petites, on hi ha unes 150 pupes d'aquest insecte. Es col·loquen 2 caixetes per hectàrea al perímetre del camp, a la tija de la planta, i més o menys, depèn de temperatures, si són més altes o més baixes, en un període de 14 dies surt l'adult. Aquest adult s'alimenta de pol·len, s'aparellen i llavors les femelles col·loquen l'ou dins d'una colònia de pugó. De l'ou surt la larva i aquesta larva és la que es menja tota la colònia, i així successivament. Llavors també hem optat pels sírfids, però també un altre depredador que hem tingut en compte és la marieta, que té un cicle d'ingesta de pugó una miqueta més llarg, perquè menja tant la larva com l'adult. En canvi, el sírfid només és la larva. I provarem una miqueta els dos a veure quins resultats hi ha.